Un colega y eso que el padre de un presentador de Canal 9, que sí, es el padre de Inglés. Y voy a señalar, voy a dos culpables de que estén así todos. La tenemos de vegades, pues, abrir un Facebook para con ese che, para retomarnos en la gente de la escuela. Y este tema abrir un Facebook para reivindicar que donara la bola de traje de Palestina así a nuestra televisión. En principio, y sí que bueno, va a crear un Facebook por recosar la idea de que tornara la bola de drag en Valencia para la nuestra televisión. Y va a ser un poco una idea rara, continúa siendo una idea un poco rara. Pero ya una otra persona, de periodista, que va a sumar la idea de Álvaro, que era el primer que va a crear la página. Y es Antonio, que es periodista, que va a involucrar un poco en esta movida. Y han comenzado también a echar pues, esta historia de Goku, de la bola de drag, que tenemos seguidores, que se llama Comunidad Valenciana, y ahora esta, porque han hablado del que era la versión valenciana de la bola de drag. Y bueno, y esa gente que esté más y los altres. Yo me recuerdo en aquella época que se parla mucho de por qué no se va a tallar la serie, el software, a ver. Yo me recuerdo que estaría en aquellos temps que tuve que dar una serie que para ser el chiquet de una televisión pública era muy agresiva. Valen dir, se la van a encargar y van a crear Tómbola. Que no tenía desabor en la agresiva ni en la agresiva. Pero bueno, va a crear y van a crear tres cosas. La gente que se vio la bola de drag y esta serie, pues para no tener un resto. La gente que estaba en Dins tampoco mantenía. Y ahora el que volem mostrarnos, sí, es la cara A y la cara B. Igual que la cara A, por ejemplo, de mi personaje, cuando presentaba la babalara, el Sony, y la cara B, es que es un actor, que digo, Ricardo Jordán, yo creo que esta espada podría entrar desde el doblaje de la serie. Igual que con otros personajes, ahora andemos a poner a algunas de las personas que posaven veu a esa sèrie. De fet, no volgut fer-lo sense cap tècnica. Ni utilitzarem micro, ni utilitzarem res, perquè volem que ara vosaltres esteu dins del que és un estudi de doblatge. En l'estudi de doblatge estem parlant en si, amb un micro, després tot en casa, les portes com les portes. Però en un principi volem que esteu dins de l'estudi de doblatge amb nosaltres, no hem d'utilitzar cap micro. Hi ha veus que reconeixereu, perquè ha vingut Goku, no vull dir-vos més, però crec que coneixereu ara mateix, i moltes vegades sí. Jo vos recomano que tanqueu els ulls de vegades quan per a aquesta sessió, i tornareu, bueno, alguns teniu 12 anys, però la resta, que sí que ja teniu una edat i que vos heu criat en la sèrie, tornareu a poner un xicotet, no? I per això anem a veure la cara A i la cara B i voleu que sigueu partícips d'aquesta investigació que hem fet. Després també, que acabarem, us he de dir, vosaltres entrareu en la sèrie. No sabeu com encara, vosaltres tampoc, perquè és a qui ho porten, però entrareu en la sèrie, podeu ser aquests personatges, parlar d'aquests personatges i jugar al nostre treball com a doblador. Jo en aquesta època no doblava encara, després sí, però en aquesta època no doblava. Jo era molt xicotet, però els meus companys, els meus són molt més que jo, i clar, ja s'ha de donar, jo encara no. Però és un xiquet, el que tenc casa. I, bueno, vull dir-vos que moltes gràcies per vindre, que gràcies a aquest senyor, que gràcies a tots els responsables que estem així, i ara per saber que hi ha un públic, això és molt important, no podem començar si no un aplaudiment vostre.